La presidenta avisa. Això s'allarga una miqueta. Per això fa falta tenir en estoc l'equipament de primera necessitat. Nosaltres ja vàrem demandar tota una sèrie de material necessari, des dels equips de protecció individual, des de mascaretes, des de ses bates, des de respiradors, des dels tests del coronavirus. Tot això està demandat en el Ministeri de Sanitat. I a més del material de protecció, també en fa falta del de detecció. Els tests massius que s'han explicat a diferents indrets, que són aquests tests que tindrem el resultat en 3 minuts, aquests encara no han arribat cap a la nostra comunitat autònoma. El govern ha dit al Ministeri de Sanitat que és urgent tenir els tests ràpids per fer proves al personal sanitari i al de les residències, i així poder controlar el pic de contagis. Que se preveu que s'irà cap a la setmana que ve, però això tot són previsions. Armengol ha aprofitat la compareixença per enviar un missatge de tranquil·litat respecte de la pandèmia. Encara tenim una situació de tenir molt de llibuis en els hospitals de les Illes Balears, tenim una situació, com explicava abans, que hem ja treballat en tot el sector privat de la sanitat privada de la nostra comunitat autònoma per posar-la en el servei dels ciutadans d'aquestes illes. Mentrestant, se segueixen evacuant els turistes que encara romanen a les illes. Han sortit des de dimecres avui, repeteix, de 7.500 turistes de les Illes Balears cap als seus llocs d'origen i creiem que quedaran aquest cap de setmana gairebé tothom ja haurà sortit de la nostra comunitat autònoma. I això fa que, a criteri d'Armengol, Balears sigui de les comunitats autònomes que més tancament estan. Pel que fa a l'economia, ha recordat que a les illes, dominades pel turisme, està pràcticament tot tancat. Som del territori d'Espanya que estem més aturats en sentit econòmic i, per tant, jo amb aquesta reflexió també l'he fet avui en el govern d'Espanya, que també necessitarem un suport molt ràpid quan s'aturi aquesta situació del coronavirus. La reunió entre Sánchez i els presidents autonòmics se celebrarà tots els diumenges mentre duri la crisi sanitària. El Ministeri de Sanitat acaba d'informar que aquest cap de setmana s'han repartit 50.000 mascaretes a les Balears, i és que